Bona vesprada. Els integrants de l'ONG IAE, desplaçats la passada setmana a Turquia, ja estan en casa. De seguida vegem l'arribada. Primer, el sumari. Els integrants de l'ONG IAE que han estat a Turquia tornen a casa satisfets de la seva tasca al terratrèmol. Els comerços algemesinencs tornen a ocupar la plaça Major amb la Fira Outlet reconvertida en estoc a la plaça. Satisfets de la seva tasca, així han tornat els integrants del grup de rescat de l'ONG IAE que durant la passada setmana treballaren a Turquia i aconseguiren treure a 3 persones vives de les runes. Després de 6 dies d'intens treball, el grup especial de localització i rescat de l'ONG Intervenció, Ajuda i Emergències ha tornat des de Turquia, on viatjaren dilluns passat, per a intentar rescatar víctimes del terratrèmol que ha deixat milers de morts. El grup especial, que eixia des d'Algemesí, va arribar a la seu, al de l'ONG, diumenge de vesprada, amb molta alegria de retrobar-se amb els seus companys i familiars, però molt cansats després les llargues hores de treball entre les runes buscant supervivents. El grup especial viatjava junt a la unitat de rescat d'emergències i catàstrofes del Consorci Provincial de Bombers de València, fent una primera parada a Madrid, on es va rebre el cònsol de Turquia en Espanya, i ja emprengueren el camí cap a les diverses delegacions que han format part d'esta expedició i que, a més de València, han estat Melilla i Galícia. A la nostra ciutat els esperaven els familiars i companys per donar-los una afectuosa benvinguda. Cal recordar que este grup ha tret en vida 3 persones atrapades entre les runes del terratrèmol. Per una banda, un jove de 26 anys i per una altra, una família d'un pare i una xiqueta de 12 anys. L'equip de rescat estava format per 2 equips canins i 12 voluntaris. Continuen els actes per commemorar el 100 aniversari del naixement de l'escultor Leonardo Borràs, ara amb la inauguració d'una exposició amb peces de la sala del museu i altres donades per la família al MUMA d'Alzira. Dins els actes per commemorar el centenari del naixement de l'escultor algemesinenc Leonardo Borràs, s'ha inaugurat a Alzira una exposició en la que durant tot un mes es podran contemplar algunes de les escultures més íntimes de l'artista. Es tracta d'un recull de l'obra cedida temporalment per la família, altra cedida des de la sala Leonardo del Museu de la Festa i altra pròpia del fons de la ciutat d'Alzira. Així, entre bustos, torsos i relleus, es pot veure en esta mostra l'àngel custodi de terracota que Borràs va donar a Alzira en 2007, una maternitat, l'escultura Alexandre VI o una maqueta del monument de l'illa del Xúquer situada a Alzira, entre d'altres. Així, la mostra, situada en una de les sales d'exposicions temporals del MUMA, fa un homenatge des d'Alzira a Leonardo, una ciutat on l'escultor va desenvolupar gran part de la seva trajectòria docent, ja que va exercir com a catedràtic de dibuix a l'IES José María Parra. En la inauguració de la mostra, ambdós ajuntaments van coincidir en la necessitat d'agermanar-se per rendir tribut a Leonardo Borràs per la seva gran tasca i per haver deixat amb els seus monuments 2 ciutats més atractives. Sí, la veritat és que ha sigut un goig col·laborar en Alzira, com s'ha obert en seguida tot, evidentment amb moltes raons, perquè Leonardo va ser tant de temps així professor de l'institut i tantes relacions així, que era lo lògic que la celebració fora conjunta. I la veritat és que està quedant uns actes preciosos. Igual la setmana passada, dijous, també feren la inauguració allí, la taula redona que es va fer així mateix dijous així, ara esta. Jo crec que la figura de Leonardo ho mereix, el seu treball, la seva dedicació a l'art i al poble, en els 2 casos, ho mereix i per això té aquest plantejament que ens hem fet. Ara quedarà fer les 2 rutes, tant en Algemesí com així, seguint les seues obres, que en els 2 llocs mereixerà la pena, i en això completarem els actes en què celebrem el seu centenari. Un goig, aquesta col·laboració en Alzira, i com ens hem obert els 2 a tot el que realment Leonardo mereixia. I la família, per suposat, perquè la seva generositat en les obres que ens han cedit, què menys. Per l'Ajuntament d'Alzira és un honor poder celebrar el centenari del naixement de Leonardo.
perquè apostem per donar màxima visibilitat als nostres autors i als nostres artistes. I més Leonardo, que és una persona que professionalment va estar molt vinculada laboralment així com a catedràtic de dibuix a l'Institut Josep Maria Parra de la nostra ciutat, i després perquè és un home que ens ha millorat la ciutat en diferents peces, des de la reforma tan bonica que va fer del monument de la plaça de la Constitució fins al monument al riu Xúquer, més altres peces que hi ha, com és el tema dels caselicis. També ja fa uns anys tingué lloc una exposició en la nostra ciutat, crec que aquesta és la tercera vegada que es fa, i en aquest cas ha sigut una iniciativa molt bonica de col·laboració entre l'Ajuntament d'Alzira, que la veritat és que té una sala Leonardo Borràs que és una enveja perquè és preciós la vida que hi ha darrere d'aquest fang i d'aquest ferro, i que ara la ciutat d'Alzira tenim la sort d'una sessió que ens ha deixat els seus fills a la nostra ciutat, més a banda els fons que tenim nostres a la nostra ciutat, de poder compartir-lo durant este mes així en el MUMA, i tenim constància de que diferents centres educatius tenen molt d'interès en vindre, i juntament amb les visites escolars, la visita habitual, també tenim una ruta que si el Gemesí també la feu, nosaltres també la fem, crec que és el dia 28, per la ciutat, perquè la gent conega un poc les obres que tenim de Leonardo. Un home que jo, com he dit, per a mi és molt de l'arrelament a la terra, al fang, als orígens, a la llengua, als personatges del País Valencià, i moltes gràcies per donar màxima difusió a aquest home, que s'ho mereix això i més. Per la seva banda, els fills i filles de Leonardo Borràs, així com la resta de la família, van agrair als dos consistoris este reconeixement que no fa més que mostrar com era l'escultor en el seu dia a dia. També han destacat les dues rutes que mostraran l'obra pública de Leonardo a les dues ciutats. La veritat és que realment molt contents i molt inesperat conforme ha vingut tot, i l'entusiasme que ha mostrat tant Alzira com el Gemesí per celebrar aquesta fita dels 100 anys del naixement del pare. I la veritat és que sí que estem molt satisfets i també molt agraïts. I agraïts perquè se celebra mostrant un poc el que era ell, el que li agradava a ell, que era això, és l'escultura, el treball, i per tant contentíssims. Clar, una part important de l'obra de mon pare està als carrers. Així tenim l'obra un poc més íntima, però als carrers, especialment al Gemesí, però també al Alzira, tenim molta obra d'ell, i obra de dimensions considerables. I clar, està bé també aquesta idea de les rutes, de partir com a excusa de visitar uns museus, visitar també uns pobles, tant al Alzira com al Gemesí, i donar també una mirada diferent al poble a partir d'això. Les rutes tindran lloc el dissabte 18 de febrer en Algemesí i el 25 de febrer en Alzira. I este cap de setmana ha tingut lloc la Fireta Estoc a la plaça, una activitat comercial pensada per tal que tots els comerços i artesans locals puguen mostrar de manera conjunta a la plaça Major l'estoc restant de l'anterior temporada durant un cap de setmana, on clients i clientes poden comprar a preus especials. Per fi, després d'alguns anys, el Gemesí ha celebrat de nou la Fira Outlet, esta vegada reconvertida en estoc a la plaça i dedicada, com sempre, als comerços de la ciutat. Així, durant 2 jornades, dissabte i diumenge, 16 comerços de la ciutat han oferit els seus productes a preus rebaixats. Enguany estaven presents Sabatos, Carolina Bosch, Carmen Roba Infantil, Little Kings, Girbés Moda, Toima, Textil Tu Casa, Maríntima, Mia Moda, El Bebé de Tu Casa, Carmen, Base, Olga Cubells La Mañeta, Superjuguete, Íntima Tessa i Ninos Moda Infantil. La Fira Estoc a la plaça està organitzada per l'Ajuntament amb la col·laboració de l'Associació de Comerços i Serveis del Gemesí, AXA, i l'Associació d'Empresaris, EMPAL. Tots van coincidir en celebrar la jornada d'esta fira al carrer. Cal recordar que no s'havia celebrat a la plaça des de la pandèmia i en els últims anys simplement s'havia dut a terme dins de cada negoci. La tornada física a la plaça Major ha suposat un augment de les vendes. És cert que la pandèmia es va trastocar tot i a poc anem recuperant aquesta normalitat. Avui amb l'edició de l'Outlet
Sabeu que l'Oulet és una de les campanyes que fem l'Ajuntament en companyia d'AXA o AXA en companyia de l'Ajuntament, dintre de tot el calendari anual, com el Black Friday i com moltes altres que en tenim. I ha acompanyat el dia, la veritat, perquè estàvem patint durant la setmana, però no sabíem si al final plouria o no. La veritat és que ha sigut un dia esplèndid. I res, això es tracta d'animar a la gent a que passi per ací, per la plaça Major, que veig a les botigues. Els venedors i les venedores doncs, també fan un esforç extra, perquè no hem d'oblidar que tenen les seues botigues i a més venen ací. I per tant doncs, es tracta de donar-los suport, d'obrir un escenari més per a que puguen incrementar aquestes ventes i desfer-se de l'estocatge que tenen d'altres temporades o inclús d'esta mateixa. I res, nosaltres doncs, hem vingut a fer-los una visita, per dar una volteta i donar-los ànims perquè el dia serà llarg, però esperem també que profitós. El tradicional outlet ha vuelto con un cambio de imagen, esta vez es stock a la plaza. Después de la pandemia, de tener que hacerlo cada comercio en su tienda, hemos decidido hacer este regreso a la Plaza Mayor para también dar como un inicio de fiesta de la temporada del año 2023 de todas las campañas de dinamización desde la Concejalía de Promoción Económica, siempre en colaboración con AXA y con Empal, que nos acompañan en todo este tipo de campañas. Desearles mucha suerte este fin de semana y que empiecen con esta campaña vendiendo mucho y empecemos un buen año 2023 ja de normalitat en nostres comerços i de prosperitat. Sí, efectivament, estan molt contents els botiguers i tenien moltes ganes de tornar-la a reprendre. Sí que és cert que se feia en la tenda, el que passa és que el resultat no era el mateix. La gent així recorre totes les paraetes sense distinció de quin establiment és. I de l'altra manera, obrir la porta de l'establiment ja és una barrera física que potser te para perquè potser de normal no vas a aquest establiment i tal. Ells, la veritat és que sempre ens diuen que el resultat així és extraordinari, la resposta del públic, fins que acabem d'obrir i ja n'hi ha gent. Abans d'estar muntant ja n'hi havia gent pegant una miradeta perquè volen ser els primers i aprofitar de totes aquestes gangues. O sigui que molt positiu, el resultat segur. Bueno, contents no, contentíssims. Jo crec que la veritat és que Algemesí, com bé sabem, és un poble de carrer i que millor que treure els nostres comerços a la plaça per a poder fer este outlet, que és una forma d'agafar tot l'estoc que tenen, no? I treure-lo i que la gent puga adquirir a molt baix preu, en una situació en la que estem, que totes les famílies, la veritat és que van prou apretadetes i necessiten que se potencien aquestes coses, i la veritat és que des de promoció econòmica local sempre estem pensant quina és la millor forma d'ajudar a les dues parts, no? Ajudar al comerç, però al mateix temps també ajudar al ciutadà, que la seva economia està sempre un poquet tirant. I entonces esperem que avui siga un dia d'èxit, que siga un dia de participació. La veritat que ha eixit un dia després d'estos dies que estava fent mal temps, crec que este dia és esplèndid i entre això el mercat, la veritat que el Algemesí avui brollarà una altra vegada, eixirà la gent al carrer, vindran i segur que els comerços quedaran molt satisfets perquè estic convençut que van haver ventes i compres. Durant la fira s'instal·laren atraccions infantils al temps que tots els comerços participants sortejaren regals entre els visitants. L'Ajuntament ha ficat en marxa el pla de gestió de l'arbrat per adequar les espècies a l'espai on es planten. Este pla ha començat a desenvolupar-se al bloc José Sales del barri del Raval. L'Ajuntament ha començat ja les actuacions de millora al carrer del Marquesà de Llombai i actualment s'està duent a terme un treball de poda i tala d'arbrat al carrer de Marquesà de Llombai al grup José Sales i adjacents del barri del Raval per tal de solucionar el deteriorament de les voreres que les seues arrels estan causant i reposar arbres envellits. Esta actuació està emmarcada en un projecte de reforma de la zona verda d'este carrer que engloba la poda i tala d'arbrat progressiva, junt amb les obres de reparació a les voreres afectades i la posterior plantació d'espècies adaptades a l'espai actual. La regidora de Parcs i Jardins, Palma Ejido, ha informat del pla de gestió d'arbrat que pretén els arbres que es planten estiguen adaptats a les necessitats espacials. Vamos a empezar una reforma en toda el área alrededor de los edificios del Raval,
porque bueno, el arbolado también se tiene que planificar, sobre todo en el área urbana, y a veces se plantan árboles que crecen en exceso, las raíces deterioran las aceras, las levantan y dificultan el paso. Y bueno, al final se trata de hacer una intervención global desde parques y jardines en toda el área, talando el arbolado también que esté enfermo o muy deteriorado o con peligro de caída, sustituyéndolo por otro en las zonas que creamos pertinentes y sobre todo, pues ya te digo, mejorando el acceso por las aceras y calzadas, arreglando todas las zonas dañadas. Para ello, para planificar este tipo de crecimiento arbolado, porque sí que es cierto que las zonas verdes deben de crecer dentro del casco urbano, estamos trabajando en un plan de gestión de arbolado para que no pasen estos problemas en el futuro o intentar evitarlos, eligiendo mejor las especies que se plantan y sobre todo haciendo unos alcorques que estén adaptados al tamaño futuro que puedan coger esos árboles. Así creemos que podemos evitar este tipo de problemas en el futuro en el que las aceras se vean deterioradas hasta este punto y tengamos que hacer unas intervenciones así. Así procuramos mejorar el futuro de nuestra ciudad, haciéndola más verde, más sostenible, pero sobre todo intentando evitar este tipo de problemas a los vecinos y vecinas del Gemesí. Les obres d'actuació ja estan en marxa. La regidoria d'Igualtat ha començat pels actes per commemorar el Dia de la Dona i la Xiqueta en la Ciència i ho han fet amb un espectacle infantil titulat El conte de Persèpolis. La regidoria d'Igualtat ha celebrat el Dia Internacional de la Dona i la Xiqueta en la Ciència, que es commemora cada 11 de febrer amb diverses activitats. La primera d'elles va tindre lloc al Teatre Municipal. Era l'espectacle El conte de Persèpolis, orientat a públic familiar, de la productora La Coja Dansa. Es tracta d'una història de ciència-ficció que ret homenatge a les escriptores i les obres d'este gènere que han qüestionat des dels marges l'estatut de les dones. És una confluència de còmic, dansa i projeccions audiovisuals. Les entrades van ser repartides entre les diferents escoles, així com altres col·lectius joves de la ciutat. A més, la regidoria també farà arribar als centres educatius d'Algemesí el joc Matmen, que uneix màgia i matemàtiques. Es tracta d'un joc de cartes lúdic i divertit en el que l'alumne de primària i secundària podrà desenvolupar una activitat enginyosa alhora que descobrir referents femenins en l'àmbit de les matemàtiques. La formació política Més Algemesí ha acollit a la seva seu la presentació de l'últim llibre d'Enric Nomdedeu. Enric Nomdedeu ha presentat a la seu de Més Algemesí el seu últim llibre, tercera edició, Sexe, llibres i Lawfare. Es tracta d'un acte cultural organitzat per la formació política de Més Algemesí per a donar a conèixer este llibre escrit per l'actual secretari autonòmic d'Ocupació i director general de Labora. Tercera edició, Sexe, llibres i Lawfare és un llibre de gènere fluid en què la història principal, protagonitzada per un conseller valencianista víctima de Lawfare, adopta forma de novel·la pròxima al gènere negre. Al seu torn, el protagonista escriu una novel·la que pretén que siga d'amor lèsbic. Tanmateix, la dedicació d'ambdues protagonistes al món de la llengua acaba convertint l'obra en una sèrie d'esbossos, fragments d'una novel·la sobre literatura i l'ofici d'escriure. Les dues novel·les s'avancen paral·lelament, però mai no conflueixen. Doncs és una oferta, perquè en realitat en un sol llibre hi ha com a mínim dues novel·les, perquè el guió principal, diguem, la línia principal és una novel·la, podríem dir una novel·la negra, en la que un conseller de govern, per tant, d'un partit nacionalista, està perseguit per la Lawfare i li munten tota una història per a fer-lo fracassar com un anunci que poden anar per tot el govern, i al mateix temps ell està escrivint una novel·la i aleshores se van intercalant els capítols. La novel·la és una novel·la d'amor entre dues dones que al final, com se dediquen al món de la literatura, acaba sent una novel·la d'amor per la literatura, sobretot, no? I el que pretenia una miqueta era explicar això, no? Que jo mateix, quan escric este llibre, estava imputat i me demanaven 6 anys de presó. De fet, quan jo l'acabé encara no m'havien jutjat
I volia explicar que a vegades estàs en política per a fer el bé, però que no tot el món està per a fer el bé i de vegades ho passes malament i és dur. I volia avisar, això ens ho poden fer a qualsevol, perquè el conseller en qüestió no ha fet res, però al final li monten un drama, però també volia explicar que en paral·lel els polítics tenim altres coses en la nostra vida. I en aquest cas, per exemple, a mi m'agrada llegir i m'agrada escriure i me va aparèixer una manera xula de poder explicar les dues vides en un mateix personatge. Des de Més Algemesí destacaren la trajectòria de Nom de Déu i recomanaren el llibre que qualificaren de sorprenent, una narració amb experiències personals en les que es reflexiona sobre la vida política valenciana, la literatura o la condició humana. Efectivament, nosaltres entenem un partit com una cosa viva que podem fer actes culturals, encontres, paelles, i teníem l'oportunitat de convidar a Enric Nom de Déu, que a més de polític és un gran escritor, i ve a parlar-nos del seu llibre. Si el llibre jo l'he de qualificar en una paraula, és sorprenent. És un llibre que té 350 i pico pàgines. Jo me'l vaig llegir en 4 sessions de lectura perquè no podia deixar-lo, me va enganxar. Enric escriu molt bé i és un llibre que és difícil de qualificar perquè ell ha dit que és una novel·la, però és en realitat una narració tant de la vida valenciana política com de les experiències personals d'un conseller, també apareix la figura d'una xica que és escritora, és un assaig sobre la literatura i sobre la reflexió, és també un assaig sobre la condició humana, no defrauda, n'hi ha 5 paraules, si llevem la I en el títol, n'hi ha escenes de sexe, parla de llibres i de com se concebeix un llibre, de l'Aufer, i no vaig a dir les 2 primeres paraules que es diu tercera edició, perquè això ho té que descobrir el lector o la lectora al final i és sorprenent el final. Per tant, el recomane 100%, se siga del partit i se vota que siga, és un llibre que s'ha de llegir. Enric Nom de Déu va agrair a la formació algemesinenca l'acte muntat expressament per a la presentació del seu llibre. Pel que fa als esports, els contem de seguida una nova derrota de l'Algemesí Club de Futbol. Nova derrota de l'Algemesí Club de Futbol a l'estadi municipal, esta vegada davant l'Aldaia, en un encontre en el que s'avançaren els locals al minut 32 amb el gol d'Adrián Rodríguez. Però abans del descans, el visitant ja havia aconseguit l'empat. En la represa, nombrosos canvis per part de l'equip d'Aldaia i el gol que donaria la victòria al visitant en el minut 70. Una altra derrota ja van 14 dels algemesinens que es deixen el 15è lloc de la classificació. La pròxima setmana s'enfrontaran al Quart de Poblet, que a hores d'ara ocupa el 12è lloc. I acabem així el nostre informatiu. No volem deixar passar de nou l'oportunitat d'agrair a l'ONG IAE la seva tasca. Bona vesprada.